gràcies per la presentació. Com no donarem apunts, si voleu saber més d'aquest tema, entreu a la pàgina web de Guillem López i agafeu qualsevol dels policy papers o fins i tot a la meva i podeu llegir alguna cosa. Jo he vingut aquí per escoltar. De fet, el que ha dit el Martí Parellada em serveix totalment pel sistema sanitari. Però no pel sistema sanitari, per les guarderies, pels instituts, per tot. El que necessita aquest país una miqueta és madurar, que ens fem una mica grans, que la gent sigui responsable del que fa i que tingui una certa autonomia en un marc de competència, en qualitat, per comparació. No cal ser neoliberal ni ficar cap mercat. Ens juguem bastant la supervivència. I no només universitats. Tot el que has dit, igual pel sector sanitari. Deixeu-me que us faci algunes preguntes, perquè a part de que sou de Sevilla i tu de València, no tinc cap informació sobre vosaltres. Em hem demanat que parli d'una panoràmica de la gestió sanitària. Primer, hem d'entendre que la gestió sanitària pretén produir quantitat i qualitat de vida. Pregunta, a veure, a tu mateixa, que fas cara sèria. Imagina't que estàs a l'úter de la teva mare, abans de néixer, i tens informació sobre el teu genoma, sobre el teu epigenoma i també sobre el teu microbioma. T'aconsello que el naixement el tinguis per la via vaginal, no per cesària. Va molt millor per al microbioma. El microbioma són els bitxets aquests que tenim al cos, 1,5 kg, 2 kg cada persona. Virus, bacteris, mucoses, pell. I com tens tanta informació, et diuen, mira, tu quan tinguis uns 55 anys tindràs una diabetes 2. I la teva mare està de viatge, està pel món. Tu pots escollir en quin país del món has de néixer. Això sí, un cop escollit país, la situació que toqui al món és aleatòria. Pot ser el més ric, el més pobre, a sort. Què faries per decidir on et convé néixer? Tens connexió a internet. A l'úter. Home, sí, és l'única resposta que no val. Si us contracten algun dia a fer una entrevista amb McKinsey, que és el que paga, té el sou de sortida més alt, l'única que no es pot contestar. Ara tu et preguntes, quantes pelotes de ping-pong, pregunta McKinsey, caben en un avió? Has de saber, bueno, convindria que conegués el volum de quin avió. Has de seguir el rotllo. Va. Val. On es moren més? Pues està molt ben contestat. O sea, lo complicat de tenir diabetes 2 són les complicacions macrovascular i microvascular de la diabetes, que és que la retina no funciona, que tens una insuficiència renal. Llavors, on les persones que tenen diabetes tenen més quantitat i qualitat de vida? On tenen la diabetes millor controlada? Jo vull néixer allà. Aquest país té qualitat. I podríem seguir les preguntes. Ara tu, un ictus. És igual. I tu tindràs no sé què, se trencarà el menisc. I tu mires, i òbviament el lloc en què tu volguessis néixer seria el que té el millor resultat en salut, perquè d'això va el sistema sanitari, de aconseguir quantitat i qualitat de vida. I això es mira les estadístiques. Sortirien molts països com Zàmbia, com Zimbabue, com Libèria. Quin tipus de països sortirien? En diabetes? Quin tipus de països sortiria? Zàmbia? Estats Units? Països europeus? O sigui, primera cosa, la sort de la teva vida, la més important, depèn d'on neixis. Això determina la vida més que qualsevol altra cosa. No la salut, el benestar, tot. Aniríem a buscar països d'aquests rics, desenvolupats, amb uns indicadors de benestar. Si fossin molt llestos, qui són els millors d'Espanyars? El millor lloc per néixer a Espanya està claríssim. Bilbao. Sí. Bilbao. Perquè els de Bilbao poden néixer on volen. És el comodí. Per tant, això és qualitat. Primer resultat, si ho féssim tots, tu amb la diabetes, tu amb l'ictus, tu amb els meniscos trencats, trobaríem que no hi ha cap país del món que sigui el millor en tot.
Hi ha alguns països que tindran més primers podis que d'altres, però no hi ha cap país del món que sigui el millor en tot. I hi ha tres afirmacions generals que es poden fer sobre tots els sistemes sanitaris del món. Primera, en promig, el que s'obté compensa el que es gasta. Segon, han sortit de l'entrevista d'aquest matí, gastar més no sempre és millor. La tercera part del que es gasta als Estats Units mata gent. El 6% del PIB dels Estats Units podria deixar de dedicar-se a despesa sanitària i la salut de la gent dels Estats Units milloraria. Lo diu l'Institut de Medicina dels Estats Units. És com el soviet científic del país. Ah, per cert, si hi ha alguna cosa que dic, creieu que me la invento, envieu-me un correu i us enviaré la referència. vicente.ortun@upf, que vol dir Universitat Pompeu Fabra, .edu. Per tant, aquesta segona és molt important, però no és exclusivament sanitària. Més professors no seria més millor. Més en recerca mal feta no és millor. Més policia no és millor. No necessàriament més és millor. El que passa que on està més estudiat això és en sanitat. Tu a un jutge o a un poli li preguntes, però tu estàs segur que serviu per alguna cosa? S'ofenen. En sanitat on tenen. I tercera, una altra pèrdua de benestar. Hi ha moltes coses que són útils i que no s'estan fent. I produïen un benefici social que compensa el seu cost. Més preguntes, tu. Estàs embarassada i tens temps, no?, per decidir on vols que et segueixin l'embaràs, on vols tenir el part, on vols tenir el puerperi. Hi ha alguna font d'informació a Catalunya que t'ajudi a triar on vols tenir el nen o la nena? Algú sap si hi ha alguna font d'informació a Catalunya que et permeti triar on vols tenir el nen o la nena? Sí. Molt bé, moltes gràcies per la resposta. Efectivament. No, bueno, sí, hi ha bastants privats, eh? La pàgina web és la de Aquas i la subpàgina es diu Central de Resultats. Amb això Catalunya ha estat clarament capdavantera. Informació individualitzada, no camuflada, agrupant els centres de Catalunya Catalana, no. Centre. D'indicadors de qualitat, tant en hospitals, com centres de primària, com centres sociosanitaris. Molt important. Cesàries, per exemple. Ai, no, mira, ara. La que té les cesàries més altes deu ser la Tecnon. Entre que ve els prínceps. No sé si el Rajoy... El Rajoy també va tenir aquí un fill o una filla, eh? Sí, sí. I a la Quirón la va tenir. A la Quirón. Pues convé mirar-ho. Convé mirar-ho perquè tens temps per decidir on tindràs el nen. I les diferències són esgarrifoses. Per què? Temes de gestió. Si tu pagues per tenir més per un part distòsic, tindràs un part distòsic. Les cesàries tenen una taxa òptima, que és del 17-18, a la Tecnon estan al 60%. I els obstetres, que jo els dic, per què no porteu aquests al jutge de guàrdia? No, és que les dones s'ho volen. Les dones s'ho volen en funció que la informació que tu donis, si tu a la gent li dones, en economia es diu informació simètrica, en llenguatge més normal es diu enganyar, pues naturalment que la gent va allà. Va. Per tant, qualitat en gestió és aconseguir quantitat i qualitat de vida per la gent, tant a l'hora d'escollir país com a l'hora d'escollir proveïdor. Gestió. Us haig de parlar de gestió i per això he demanat la pissarra. Hi ha tres àmbits de la gestió sanitària. En primer lloc tenim la gestió clínica. Això és molt particular al sector sanitari. El sector sanitari, qui assigna els recursos, no és ni el conseller, ni la consellera, ni el gerent, ni la gerenta. És el clínic. I clínic està en un metge com una infermera. El que pren decisions sobre demanar una altra prova diagnòstica, recepto hemoglobulines, li dono la baixa
acerca d'aquests nacionals recursos. Els recursos a tots els països del món del sector sanitari són fonamentalment assignats pels clínics en decisions diagnòstiques, terapèutiques, que es prenen cada dia per milions i novament en condicions d'incertesa. Això és el que gestiona clínicament. I què cal saber? Què estudio jo per fer gestió clínica? Home, per fer gestió clínica has d'estudiar un llibre que es diu Harrison. T'agafes el Harrison, que són principis de medicina interna, i sabràs una mica de... Perdó? Ah, sí, tenen, sí. A part no està així. Llavors el conseller era un senyor que tenia corbatí. I començava a trucar el telèfon. Ring, ring, aquí a la Vall d'Hebró, que hi ha uns sedadors que tenen replantació de marihuana. Que la cregui. Ring, ring, aquí a Belvitge, que ens hem quedat sense papers per posar sobre les... Pues que compreu més. Ring, ring, aquí se'ns ha espatllat de l'aparell de rajos. Pues reprogrameu. Les trucades eren tantes que el conseller va dir algú que agafi el telèfon a cada centre. I a aquest li direm gerent. Sí, són la gerència. I amb això connecta amb la idea important del Martí Parellada. Per canviar les coses has de fer el disseny tal que incentivi a la gent a contractar el que més interessa. O sigui, comença per normes, per regles institucionals. En aquest moment, jo vaig dir a la Porte, com no tenim ni punyetera idea de qui és el perfil d'un gerent, no només la sanitat, al món, perquè tu saps molt bé dir qui eres un bon cirurgià, perquè especifiques quins coneixements, quines habilitats, quines actituds ha de tenir, algú s'atreveix a dir-me quins coneixements, quines habilitats i quines actituds ha de tenir un gestor? Com es contracten els gestors? Quan són joves, per la família. I quan són grans, per empreses de headhunters. Què és un headhunter? Un senyor que té un fitxer i quan li diuen un cap de màrqueting per Danone, pues tira d'algú que hagi fet una cosa semblant, una empresa més petita, i presenta una terna a canvi de rebre com a fills una tres mesos de sou. Sí, sapiguessin quins són els coneixements, habilitats i actituds d'un gerent, faria un examen. No caldria tot aquest embolí. I això es pensava, ja tornaré aquí. Vosaltres no ho coneixeu, però el gestor més important que omple les tres pàgines de Reis Saltants no és Guillem López, López de Riortua. No sona ningú, oi? És del temps a una vida. Ell fa més nascut, home, ja sabeu que de la transició famosa, que el director de l'escola, la transició no li agradava. A mi m'agrada més la transició perquè vaig veure...
Ah. Vaig veure molts anys i treballar molts anys en temps del Franco i vaig conèixer molts polítics del que jugaven el coll per valorar una mica més la transició de la gent que no ha viscut la transició. En aquella transició, del 76 al 76, jo recordo, per exemple, que pels empresaris Suárez era comunista. I empreses com Huarte van treure les capitals d'Espanya. I qui es va salvar? Percepció subjectiva. Quan ven a Ford i General Motors. General Motors desembarca a Figueruelas, prop de Saragossa, de l'Ebro. Ford desembarca a Almussafes, allà per la bufera aquella sota de València. Quan els Huartes d'aquí no creien, va ser el capital internacional el que ve les inversions i que va mantenir aquest país. Llavors, Andrés López de Lastra va començar allí a Figueruelas. Era enginyer i s'encarregava de compres. I va sembla que comprava molt bé i que comprava molt malament. Perquè comprar bé no és escanyar i quedar-te amb un monopolista. Comprar bé és comprar com compren els de Toyota, que no és com comprava General Motors. En el cas aquesta persona va arribar a tenir la tercera posició mundial a Detroit, a General Motors. Jo quan el veia parlar pensava, però si aquest està rodejat d'enginyers joves que saben el mateix que ell i molt més, per què no agafen algun d'aquests enginyers joves? Per què no fan un... No. Perquè hi ha una cosa d'aquestes intangibles, la inspira confiança, treballa. I aquest senyor va arribar al número 3 de General Motors, quan General Motors era, en fi, el que salvava Amèrica, no com ara. Després va tenir uns escàndols, perquè va anar a Volkswagen, va revelar secrets, però el punt és el següent. La gestió com a professió està molt menys definida que la ciència política, la sociologia, el dret o l'economia. Punt, primer punt. Seguim al primer àmbit. Gestió clínica, per tant, com diagnostiques, com tractes, per saber medicina. Important. Tu has de donar a Laporte. A Laporte li vaig comentar, com no sabem quin perfil ha de tenir un gestor, per què no fem un experiment natural? Agafem un terç dels gerents, que ja contracta 18, o 20, un terç que vinguin de l'empresa, un terç que siguin facultatius, professionals, ja al final de la seva carrera, i un terç experts administratius d'aquests que saben canviar l'ordre de la pila i trucar per telèfon no cal trucar, d'acord? No es van atrevir. I Laporte va optar totalment per gestors de l'empresa. Va venir un de la Philips, llavors els seus eren 16 milions de pessetes, Jaureguiza, va venir el de la Derby, sous molt més alts que ara, però no es va voler. En general, l'experiència d'aquests gestors no va ser bona. Aquesta filosofia de gestió, aquí tots aquests són un fills de, i vaig a introduir un sistema de control, ja aprendran el que és treballar, va fracassar totalment. Per què? I és una dada empírica. Perquè un centre sanitari estigui ben gestionat, una de les coses que cal és que els seus gestors tinguin coneixements clínics. Has de saber de què estàs parlant. I això, per nosaltres que venim de l'economia, de la sociologia, de la ciència política, de dret, suposa una barrera d'entrada, de la que cal ser conscient. Segon àmbit. Això li podem anomenar gestió micro. No, normalment les coses aquestes normalment no funcionen. Però bé, el segon àmbit, gestió de centres. Si això és la micro, això és la meso, això, òbviament, la gestió clínica depèn immediatament de la gestió de centres, perquè encara tindrem un altre àmbit, que és la política sanitària. Política sanitària, que és la macro. I la política sanitària és tot. Com la política sanitària és fàcil, la vaig a dir. Què és política sanitària? La intervenció de l'Estat sobre la salut i sobre els seus determinants, la situació atmosfèrica, la desigualtat, l'educació, mitjançant eines com decidir el finançament públic fins on arriba, la regulació, forats als plàstics dels nens, de les joguines perquè els nens no s'ofeguin,
dels additius, del sucre afegit, regulació, informació per reduir precisament la simetria, i una quarta, que ja on hi ha molts serveis que es produeixen públicament, doncs organització i gestió d'aquests serveis. Hi ha aquestes quatre formes. Què cal saber? I dic, jo vull dedicar a la política sanitària. Jo vull que a mi m'encarreguin com baixar les morts cardiovasculars a Santa Coloma. Què cal saber? Sabríeu fer-ho perfectament, sobretot si feu un grup de treball prou ampli que no tingui cap evangelista. Evangelista és el que veu la solució per una via. Aquí doncs, els farem tots a córrer pel matí. L'altre, que mengin sa. L'altre, que farem educació per la ràdio. Farem més cirurgians. No. Evangelistes, evitar. En la vida l'actuació sol ser una barreja de moltes coses. I cal saber, a veure, és una mica, gairebé ho sabeu vosaltres, el que és el risc relatiu i el que és l'exposició. Perquè es tracta d'esbrinar a Santa Coloma quines són les causes que causen que la gent es mori per isquèmiques. I quina importància té cada una d'aquestes causes. Risc relatiu i proporció atribuïble. Un cop tens identificats els culpables, la resta és avaluació de polítiques públiques. Sobre les diferents maneres d'actuar sobre el tabaquisme, una bona és la de Montoro. Tu fas a la gent pobra, puges el preu del paquet i la gent deixa de fumar. No reconeixerà prou aquest mèrit del ministre. I aquest tema, un tema que si no us despisteu. En política sanitària, quines creieu que han estat tant a Catalunya com a Espanya les dues actuacions més efectives dels últims 20 anys? En política sanitària, podeu pensar en la llet descremada, en córrer pel parc, en fer saltir un eix, en cantar, en anar al metge... Les dues actuacions, últims 20 anys, que han tingut més impacte, ja la sap, però no xivis. Una ja l'ha dit ell. Va, una, va, mulleu, no passa res per equivocar, va, equivoca't, que tu no se't tratabas. Sí. Vas bé, la gent es mor molt de cardiovascular. Els factors de risc de cardiovascular són manca d'exercici, hipertensió, hiperlipidèmia, tabaquisme... Quina? Fumar, tabac, el tabac. La lluita contra el tabac, l'impacte que ha tingut, és molt més important que obrir 20 hospitals. Tabac. El tabac és un factor de risc de 25.000, no, però de moltes causes de mort, amb un relatiu de 12, 13, 14. No, és que Carrillo fumava... Sí, a veure, l'estadística, sisplau, l'estadística. Tabaquisme, tabaquisme. Va, la segona. Ai, la segona, que per edat us costarà més. Hauríeu de trobar-la vosaltres. Sí. No. Jo us donaré altres entenents. Jo si havia estudiat a SADE, per ser a SADE, quan la gent d'Econòmica era molt més pija que a SADE, perquè jo anava a Econòmica i anava a SADE, Econòmica es feia encara a una escola antiga, a la tarda, i jo anava al matí, i allà teníem molta gent que va ser campió de ratllis i s'entrenaven els trombos, el Marquès de Mulafena, i tot allò estava sense edificar. I sobretot l'entrada de lo que és ara avinguda de Pedralbes a la Diagonal, esa era de nota, a tota Castanya. Eren 20. 4 van morir en accident de circulació. 4. El sinistralitat viària. I aquí ha estat molt important el paper d'un català que va ser director general de trànsit, no me'n recordo com es diu ara, molt important. I no els periodistes, com no han estudiat estadística, diuen, no, hi ha més morts a Andalusia, hi ha més morts a Andalusia que a Logroño. Sí, clar, hi ha més morts, sisplau, una taxa, alguna cosa. I donen, ara tenim els mateixos morts que fa 40 anys. Sí, però és que tenim 40 vegades més passatges quilòmetres, sisplau, estàs dient que hem reduït la mortalitat a una 40a part.
Això són polítiques de salut. Sinistralitat vial, tabaquisme, etc, etc. Això està totalment al vostre abast. És més, estareu especialment preparats per fer coses d'aquest estil. I ens queda la complicada, gestió de centres. La gestió de centres és la que més s'assembla a la gestió d'una empresa, de transportes metropolitans, del que sigui, és el més semblant. I aquí tenim un problema en la gestió. Bueno, donar una definició de gestió, gestionar és coordinar i motivar la gent per aconseguir fer el que interessa a l'organització. És segrestar persones, contrabandejar la droga, el que faci falta. Això és gestionar. Portar bé la red de proxenetes, això és una bona gestió. El tema és la gestió una ciència? Es pregunta. A veure, els que esteu al final, en principi és perquè us agrada menys parlar. Va. És una ciència. A tu què et sembla? No. No. Algú que digui que sí? Vaja. Tu dius que sí? Home, una ciència pues, és una manera de fer afirmacions universals constatables. Sí, constatables. Me sembla que sou tots del cantó que no. No, si som constatables, ja suficients per curar. Sí, però digue'm alguna afirmació universal constatable sobre gestió. Podries fer un principi i després et faria demostrable, no? Sí, els principis... De la gestió. Sí, estic d'acord. El principi de Peter, per exemple. La coneixeu, el principi de Peter? Sí, home. Tothom és promocionat fins que assoleix el seu nivell d'incompetència. Home, sí, pues aquest principi és bo. Tu tens un bon venedor, el fas cap de vendes, excel·lent cap de vendes, el fas cap territorial, i llavors li poses de community manager d'aquest parlon i es fa un lío perquè no sap manegar el Twitter. La gent és promocionada fins que assoleix el seu nivell d'incompetència. Això és un principi. D'incompetència. Llavors, us donaré... Sobre això va haver una discussió. Els que heu estudiat economia aquí, us sonarà Milgrom i Roberts, oi? No. No? No, bueno. Pues fa uns anys, i l'altre és Kay. Kay és un columnista habitual del Financial Times, que convé llegir-lo, l'encerta bastant. Guillem, que està al Banc d'Espanya, pues, els seus articles sobre finances diu que estan bé, i a mi crec que és una cosa que està bé. I té un llibre molt bo. Pues aquest John Kay va treure un llibre fa 20 anys que es titulava Els principis de la gestió científica. Els principis de l'èxit corporatiu. Tu vols tenir èxit a una empresa, llegeixes això i tindràs èxit. D'acord? Va sortir al mateix temps que el Milgrom Roberts. L'economia en temes de gestió gairebé no ha pintat mai res. Ara comença a pintar una mica, amb els experiments, a la psicologia, comença a pintar una mica. Sobre això va haver un debat molt important. Jo estic més de la banda dels que defensen el Milgrom, que no diuen res rellevant per la gestió, però ajuden a pensar, a rumiar, i no d'acord amb les pretenses afirmacions universals que feia aquell en aquest llibre. Que va bé conèixer casos de gestió? Sí, va bé. Però llavors com ho salvo jo? Pues d'una forma eclèctica. Si gestionar és coordinar i motivar, qualsevol disciplina que pugui fer una afirmació universal i constatable sobre coordinar i motivar serà una ciència de gestió. Per exemple, el director de l'escola, quan començava a parlar aquest matí de més enllà de la moral, jo pensava que aniria per la via de com està demostrat que la retribució extrínseca desplaça la motivació intrínseca. I això és dolent. Per exemple, l'exemple més famós és la guarderia de Haifa, que la sabeu tots, no? Com no teniu nens, tampoc no captareu bé. Però bé, imagineu que teniu nens. Tu tens nens i et toca a tu anar-los a buscar i després al teu home, demà. I clar, tens una reunió, una entrevista, arribes tard i el teu nen és l'últim allà a la guarderia, està pobret, ja porta 3 hores sol. I clar, a tu crea una mala consciència molt, molt, molt fotuda. I en una guarderia d'Israel van decidir, com teníem molts endarreriments, van dir, saps què?
per cada hora d'endarreriment 10 euros, si són 3 hores 50 euros, i ho posem a la factura. Què va passar? Que els endarreriments van pujar moltíssim. Que matar a este cretino són 2.000 euros, ara mateix. No, aquestes motivacions intrínseques, les restriccions morals són més importants que les extrínseques. I per posar un nom i cognom, Guillem López, quan va fer la cloenda de la Internacional d'Economia de Salut en el 2005, que es va fer en el Palau de la Música, va portar a Kahneman. Kahneman és un psicòleg, Premi Nobel d'Economia, i si voleu llegir alguna cosa de què pot ser ciència de la gestió des de la psicologia, us agafeu algun article de Kahneman. Jo no agafaria el llibre Pensar lent, pensar ràpid, perquè és massa llarg, però algun article dels seus primers temps. Això és ciència de la gestió. I en lloc de parlar d'una ciència, parles de ciències. Si a mi un enginyer em millora el sistema de repartiment de iogurts per la ciutat, o la distribució dels parcs de bombers per la ciutat, això és ciència de la gestió, forma d'escapar-se. Ciència, potser no. Ciències de la gestió, sens dubte. Continuem amb l'ambigüetat. No sé què heu llegit de gestió. Poca cosa, no? Millor, segons com. Perquè... Home, la llista era molt llarga, eh? Digue'm un de gestió que hagi llegit. Sí. Per exemple, doncs, de valor públic, han llegit algunes cosetes, no sé si ho has fet o no, però que sí. Però com es diu l'autor? Fes justícia política, sí. Bueno, però la gestió de la participació estarà més complexa. Sí, sí, sí. Sobre això no tinc res a dir. O sigui, és ciència política feta per procediments habituals de la ciència. És aquest llibre que l'han traduït en els idiomes, del Mur, no? De valor públic. Val. Sí, sí. No. Intentava... No us trobareu en la taula de gestió d'un aeroport, cap d'aquests. Us trobareu en alguna taula d'un aeroport? No, però un aeroport pots trobar... Sí, però no trobaràs el Tim Bruguer a l'aeroport. No, trobaràs els bestsellers, per exemple, doncs el de In Search of Excellence, pots trobar-te... Va, em serveix aquest, em serveix en busca d'excel·lència. Doncs molt bé, aquests exemples em serveixen. El New Public Management, aquestes coses. Bueno, problema d'anar sense defenses, que la literatura sobre gestió és absolutament antigènica. Un antigen és una partícula que suscita la reacció immunitària. Tenir anticossos vol dir que en la teva punyetera vida vas a tornar a llegir un llibre com aquell, que parla de tres principis, de quatre gats, de ser un dàlmata i no sé què xorrades. Miqueso. Si estàs acostumat a un cert rigor, a llegir de tant en quant algun article científic, ja veus que això no. Que és compatible amb passar la prova del mercat. Perquè si vols buscar algú que vengui llibres i guanyi milions i la seva empresa treballi per qui vulgui, públic o privat, inclòs a la Generalitat de Catalunya, és Michael Porter. Supergurú. Passa la prova del mercat. Però com molt sovint a la vida, la prova de l'utilitat social és una altra cosa. Porter explicava economia industrial. Això del monopoli, l'oligopoli, el cornot, aquestes gaites. I a Harvard, amb fórmules, no li feien ni punyetero cas. Els estudiants adormits. Creu el Rio Charles, que és el que separa economia de business en de Cambridge, i va a donar powerpoints a les màsters de Harvard. Èxit glamurós. Dient el mateix. Competeix i guanyaràs calés. I els cinc factors de la... això. Llavors, respecte a això, en general, antígens. Hi ha molt antigen en gestió, però abans que llanceu per la borda tot el que és gestió, la gestió, dissortadament, té molt de fosbori. A veure, algú que sigui una mica atlètic aquí. Qui és fosbori? Jocs
Vosaltres sou de Sevilla, no? Tu també. Tu ets mexicà? Pues, ah, saps quines fos, Guri? ¿Quan se fueron los Juegos Olímpicos de México? 68. México permite mejores marcas porque estáis a México no hay a 2.000 metros, ¿no? A más de 2.000. Hubo unas marcas extraordinarias tanto en altura como en longitud. Extraordinarias. La de altura fue debida a un cambio de técnica. Siempre se saltaba altura con rodillo, con enfoque ventral de la cuerda. Y Fosbury empezó a saltar de espaldas. Esto quiere decir que si tú quieres ir a los Juegos Olímpicos, o saltas de espalda o no te calificas. La vida es así. La competitividad internacional, cuando se habla de que una empresa es competitiva o un país es competitivo, quiere decir que tiene capacidad de producir y vender tanto en mercados nacionales como internacionales. Y para hacer eso, solo hay una forma de hacer las cosas, que es como mejor quien mejor las hace. Y eso es Fosbury. Y consuélate, si tú eres el primero del mundo en copiar algo, serás el segundo del mundo en hacerlo. Just in time se metió en un sitio, el segundo que lo copió, mucho mérito. Entonces, esto es lo importante de la gestión. Si hay que aprender algo de gestión, es tener bien identificado lo que es Fosbury. De alguna forma, el enfoque del tuyo era un poquito, vamos a ver, Fosburys ajenos. Un poquito. Y, es el que te, y cuando Guillem habla de qué sistema sanitario le gusta más y contesta que Holanda, y tiene un policy pay para explicar estas cosas, está haciendo algo de este estilo. ¿Cómo vamos de tiempo? Porque tengo que desescoger. Bueno, acabaré donde acabes igual. Lo que os he dicho, si os interesa el tema, entrad en la página del Guillem o la mía y tenéis para pasar bastante tiempo. Sí, pues una cosa que sí quiero decir es que es Fosbury. Fosbury, ¿Taylor os suena? Es el que hizo lo de aquello de la organización científica del trabajo, que es ver cómo la gente se movía. Esto fue el primer Fosbury del siglo XX. Todavía ahora, si vas a cada más inexistentes empresas de montaje, cuando ves cómo está diseñado un puesto de trabajo, cómo se cogen piezas de superficies rugosas, no lisas, cómo la pieza montada se deja caer por el centro de la mesa y no se extiende el brazo a la cinta, todo eso es Fosbury, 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 Fosbury. El siguiente Fosbury, este no lo conocéis de nada, pero fue importantísimo, son los experimentos que se hicieron, no me acuerdo dónde, un sitio del Midwest, me saldrá el nombre, en los años 30. Los discípulos de esta persona sí que se hicieron famosos, porque fueron Juran y Deming. Este es un ingeniero que también actuaba científicamente, experimentaba, para determinar qué condiciones ambientales mejoran el rendimiento del trabajo. Y se encontró con que subías lúmenes, la gente, lúmenes, intensidad lumínica, la gente trabajaba más. Más lúmenes, más rápido, más lúmenes, todavía más rápido. Quitaba la luz, todavía más rápido. Inconsistencia, dosis-respuesta. ¿Por qué la gente trabajaba más rápido? Porque se sentía observada. Esto se llama el efecto Hawthorne. Va bien para hacer crucigramas. Y si tenéis que revisar algún día algún artículo, decís, hay un posible sesgo de Hawthorne, quedaréis de maravilla. En ciencia social, Hawthorne es el Heisenberg de la física traducida a las ciencias sociales. Si queremos saber cómo camina Maite, no le pediremos que camine aquí delante, porque entrará, sacará los homóplatos, en fin, no sirve. El hecho de observar afecta al fenómeno observado. Estos hombres, ya sabéis que Japón, aparte de ser debidamente bombardeado, primero convencionalmente Tokio, después la atómica, Hiroshima, Nagasaki, fue totalmente devastado, y el que estaba por allí de vicealmirante, de vicepresidente, el de que envió los presidentes, tenía dos encargos, acabar de destruir los oligopolios japoneses para ayudar también un poco a reconstruir. Y llevó estos dos ingenieros. Estos ingenieros empezaron a explicar las tontadas que habían descubierto en Hawthorne. Una tontada. Pues si quieres saber la calidad de la madera,
pregúntale al tornero. Eso para un ingeniero es una tontada. ¿Qué vas a preguntar a ese ignorante? Aquí el que sabe soy yo. Toda esa idea de los círculos de calidad, de que todo tesoro es un defecto, la idea de la mejora continua, provocó unas carcajadas en los años 30 en Estados Unidos descomunales. Hasta que llegamos a finales de los 60 y empieza a haber ceros que las fotocopiadoras japonesas llegan con la tercera parte de costes y con la 70ª parte de defectos. En parte se soluciona subiendo barreras arancelarias, protegiéndose de las importaciones japonesas, pero en parte hay que ir a mirar cómo puñetas lo hacen. ¿Cómo lo hacían? Haciendo caso de lo que 40 años antes se había descubierto en Estados Unidos. Hawthorne es el nombre de la población del Midwest. Esto es lo que se llama la calidad total. No sé si suena esta calidad total. ¿Sí? Hawthorne, y esto entra en sanidad en el año 1989. Las cosas entran primero en los sectores que están expuestos a más competencia. La sanidad es un sector más protegido de la competencia. Por tanto, las innovaciones llegan más tarde. Berwick, New England, del año 1989. Y después continúa siendo Fosbury del siglo XX, Toyota, por no decir que fue Fosbury absoluto toda la Segunda Guerra Mundial. Y por poner un nombre, McNamara. ¿Os suena McNamara? ¿McNamara os suena de algo? Es un gestor público por antonomasia. El primero llegó a ser presidente de Ford. Esta es la Segunda Guerra Mundial. Una guerra, sobre todo, es un problema logístico. Sobre todo. Una guerra que hay que saber es de logística. Cómo mantener una línea de suministros, de todo, en los frentes. Y la Segunda Guerra Mundial planteó problemas logísticos a una escala desconocida. Cómo atravesar el Pacífico, como convoy, barcos pequeños, etcétera, etcétera. Y contrataron genios como McNamara, que empezó a resolver cosas de estas. Todo lo que ahora conocemos como gestión de compras, gestión de inventario, es Fosbury, Segunda Guerra Mundial. Lo que conocemos como el control de calidad por inducción de estadística, yo no puedo afirmar sobre una población, afirmo sobre una muestra, eso es Fosbury, Segunda Guerra Mundial. ¿Por qué? Porque si quieres, ¿cómo controlas la calidad del queso? O el fino controlas, y dices, este va a Palo Santo y este va a lo que sea, un trozo. Si quieres controlar la calidad de una bomba, has de explotarla, te quedas sin bombas. ¿Qué has de inventar? El muestreo, la inferencia estadística. Fosbury. ¿También era un político de Kennedy? Sí, exacto. Este hombre, ahí estoy en el MIT, ahí en Cambridge también, MIT, MIT, Harvard y Novartis, que es lo que normalmente te citas. Son los tres importantes en Cambridge. Bueno, y toda la biotech que está allí, del mundo, al lado, en 2 kilómetros en torno a Kendall Square. Él quería dedicarse a la universidad, pero era americano y su mujer había tenido una intervención delicada. Y en Estados Unidos, si tienes una intervención delicada, o eres millonario, o tienes más de 65 años, o estás perdido. Él, como en fin podía trabajar, pues fue a un trabajo bien pagado, entró en Ford. Y en Ford llegó a ser presidente. Entonces llega el año 62, Kennedy es nombrado, no, es en el 59. En el 62 lo matan. Y la elección debe ser el 59 o por ahí, ¿no? Entonces está Kennedy y le dice, oye, McNamara, has de ser mi ministro de Defensa. Y él me dice, yo nunca he sido ministro de Defensa. Y el otro le contesta, yo tampoco soy nunca presidente. Le convenció. Y ya con esto acabaré. Quizá no pasaré de aquí. Hablaré de McNamara. McNamara, después de estar ahí como ministro de Defensa, ya sabéis que Vietnam es un país que ha ganado 3 guerras en el siglo XX. El único, contra 3 superpotencias. La primera acabó en el 54, en Indochina, en Dien Bien Phu, cerca de la frontera con Laos, al norte de Vietnam. La segunda se ganó a Estados Unidos, acuerdos de paz del 75, en París. La tercera se la ganó a China. Invasión por la frontera norte de China, hay zonas en disputa todavía ahora entre Vietnam y China,
que fue rechazada como unos 100 kilómetros al sur de la frontera. Este país, por cierto, muy curioso de seguir, tiene una política muy parecida a la de China, pero la sabe disfrazar bien. Por ejemplo, si a vosotros dicen que un país está haciendo equitization, ¿a qué os suena? Equity, ¿a qué os suena equity? ¿Eh? Equidad, muy bien. Equity es el capital propio. Entonces, el programa de privatización de Vietnam se llama equitization. Convertir en acciones capital público, pero bien vestido. Volvamos, bien, Fu. La guerra, como la de Vietnam, como la española de Cuba, como tantas guerras, son guerras inventadas. O sea, no hubo ningún ataque a nadie en la bahía de Tonkin, ninguno. Pero bueno, Estados Unidos tenía miedo de una cascada, de que todos los países de Asia se volvieran comunistas, un dominó, y va escalando la intervención en apoyo de un gobierno títere y corrupto, como era el que estaba instalado en Saigón. El director de la guerra era McNamara. Y McNamara intentó aplicar técnicas de gestión. Y esto servía de parábola porque la gestión no se puede aplicar de manera imprudente. Una de las técnicas de gestión que aplicó es lo que se llama dirección por objetivos. ¿Os suena? Vale. Dirección por objetivos en la Ford funcionó. ¿Por qué no funcionó en Vietnam? Vietnam, ya sabéis, de nuevo la logística, el problema de Vietnam del Sur, de las tropas del Vietcong, era el suministro logístico. El suministro logístico se hacía saliendo de Vietnam del Norte, bajando por Camboya, lo que se conoce como el Ho Chi Minh Trail, es una ruta de 1.200 kilómetros, que se hace personas que pesaban 50 kilos, 45-50, llevando mochilas que pesaban 70. La gasolina, por ejemplo, se transportaba así. Se caminaba de noche y se dormía de día colgado de tal. Ahí, los puentes también había que cruzarlos de noche, pero los puentes se detectan muy bien con infrarrojos. Entonces, decisión por objetivos. Los que se encargaban de buscar Vietcong, que por cierto los Vietcong se escondían debajo de las bases militares americanas, en un agujero pequeñito que estaba tapada con ropa de soldado americano, para que el perro oliera familiar, y decisión por objetivos. Aquí tenéis que matar Vietcones. A $200 el Vietcong muerto. ¿Se entiende? Decisión por objetivos. Y la prueba, pues traerme una muñeca, por ejemplo, la mano izquierda, como en el Congo, con el rey Leopoldo. Y sí, así fue, decisión por objetivos. ¿Qué pasó? Que Estados Unidos perdió la guerra. ¿Por qué perdió la guerra? Porque si tú, joven de 17 años de Kentucky, que cuando vuelvas a tu pueblo te va a dejar tomar una cerveza porque no tienes 21 años de edad que te piden, cuando te dan $200 por Vietcong muerto, procuras buscar un Vietcong pequeñito débil y no muy cachas. Por tanto, niños y mujeres, mejor. Y si los matas de 200 en 200, como en My Lai, mejor. ¿Se entiende? Entonces, en el momento que My Lai, esto no sonará, pero My Lai fue una matanza de civiles por dos patrullas o tres que bajaron de un helicóptero. Mi, M-Y, L-A y latina. En el momento que My Lai sale en la prensa, la opinión pública americana, no solo Cassius Clay, mucha gente se empieza a poner a la guerra. Cuando se pierde la batalla de la opinión pública, empiezas a perder la guerra. Por tanto, ojo con la decisión por objetivos. En sanidad sería no pagues por cortar orejas. Estate muy seguro de lo que tomas como producto intermedio a maximizar. Si no, puede ser contraproducente. Y si no, frase ambigua de economistas, incentivos débiles. Cuando no estés muy seguro de lo que estás haciendo y para qué sirve, incentivos débiles, débiles, débiles. Y esto complica muchísimo la gestión. Incentivos fuertes, cuando es el todo por la basta, es facilísimo. Aquí el más ladrón es el que más gana. Pues facilísimo. Como en la película que ya los vendedores. Cuando no te sirve ni el más ladrón es el que más gana, ni aquí todos iguales, que es lo que nos sucede a nosotros en gestión pública, las cosas son bastante más complicadas. Este hombre, McNamara, acabó su carrera como director del Banco Mundial. Fue director del Banco Mundial. Y para los que seáis muy lectores, tiene un libro de memorias precioso, que en Estados Unidos no gustó. Y no gustó porque de las lecciones de la guerra de Vietnam
dos se han una se ha aprendido y otra no. Lección que se aprendió. Como la opinión pública se puede girar en contra, solo llevaremos al frente a periodistas pañaguados que van en vedettes, en una patrulla. Y después tenemos una rueda de prensa, los cócteles, los canapés y el whisky, los periodistas suelen beber bastante, pues ahí vídeo, pero que no se enteren de nada. Primera lección. ¿No quieres perder guerras? Que nadie se entere de nada. Primera. Esta se ha aplicado perfectamente, ¿eh? Ya cuando hubo la invasión desde Kuwait, perfectamente. Ah, no te enteras de nada. Se ha acabado el enterarse. Segunda lección. En esta insistió bastante McNamara. Cuando tú luchas contra alguien, no conviene conocerle, saber qué piensa, qué busca, qué pretende. Y McNamara, en su libro de memorias, insiste mucho en esto. Conoce a tu enemigo. Ahora que hablamos tanto del yihadismo global, ¿se hace algún esfuerzo en conocer contra quién se está luchando? A mí me parece difícil ganar batallas sin preocuparse un poquito por conocer con quién las ganas. Y bueno, y cosas positivas. Le digo tres cosas positivas de cada ámbito, cosas que hay que hacer o no. Ya. A ver, la gestión... Ah, ya lo he borrado. Bueno, la que tenéis aquí, la gestión clínica, es la que os cae más lejos. Pero es quizá la más importante. En clínica se trata... Esto no os suena muy raro. Bueno, ¿de qué se ha muerto Prince? No, bueno, ¿sobredosis de qué? No, de analgésicos opioides. De los que se recetan en cualquier farmacia y encuentras en cualquier sitio. Hubo una cosa muy brutal en el Economist, ¿no? El mundo, gracias a la lucha contra la droga de Estados Unidos, se muere rabiando de dolor. En cambio, el 80% de los derivados del opio y los opioides sintéticos se consumen en los países ricos. Eso es la parte pequeña. Y al resto, ¿qué le zurzan? Que muera rabiando. Entonces, por intereses comerciales, en Estados Unidos se promovieron mucho. Entonces hay una epidemia tal que ha hecho que la esperanza de vida por primera vez en Estados Unidos de los blancos haya bajado. Porque alguien que tiene un poquito de dolor de rodilla, si empieza ya con opioides, con 30 años, muy mal asunto. Eso hay que darlo, pero más avanzado. Hay que empezar con ibuprofeno. No con opioides. Entonces, un antidepresivo, un antipsicótico, una cesárea, un bypass, un stent, son utilísimos cuando están indicados. No sirven para nada y son perjudiciales cuando no están indicados. Y hay muchos no indicados. Esto es clínico, solo clínico. Quitar la grasa, que es todo aquello que no sirve, es exclusivamente clínico. ¿Se entiende? Pero claro, si el clínico, el incentivo es aquí, todo el mundo empastillado, porque a mí quien me trata bien es el laboratorio, me llama doctor, otros me llaman pera o no sé qué, pues claro, mal asunto. Esto es clínico, pero es muy importante. Esto se os escapa mucho, ¿eh? Y uno, desde el punto de vista laico, estas cosas no se las cree, pero son mucho más gordas lo que digo. Es clínico también otra cosa tan sencilla como reducir la diferencia entre eficacia y efectividad. En las revistas científicas te hablan de eficacia. La eficacia de un medicamento es el 96%. ¡Músicas celestiales! A mí me importa saber cuál es la efectividad social. Y para que algo sea eficaz, has de diagnosticar bien a una persona, has de tratarlo bien, has de cumplir el tratamiento, has de tener la población cubierta. Y la ciencia que hay en España, por ejemplo, entre eficacia y efectividad es descomunal. Esto es gestión. Gestión de centros... Vamos a la política, que si no me caerá el tiempo. A ver, gestión de centros. Cogiendo lo que dice... Diré tres cosas para no olvidarme. Voy a escoger tres. Una cosa que ha pasado de moda, la planificación. Otra, la financiación selectiva. Y otra, la maduración. Y con esto acabaré, ¿eh? Después si queréis leer más. Planificación. Aquí en España, en Cataluña, hace masón, del libro Planificación Sanitaria vendió como 25.000 ejemplares. Hoy la planificación suena a soviético.
Si quieres gestionar la utilización del futuro, planifica ahora. La utilización en sanidad no es un indicador de morbilidad, es un indicador de encuentro entre oferta y demanda. Si no hay hospitales, ese país está sanísimo. Nadie va al hospital. Si no hay médicos, no hay nada que declarar. La variable más explicativa de la utilización es la oferta. ¿Quieres gestionar la utilización? Controla la oferta. ¿Cómo hace Estados Unidos? Que tú vas con 200 millones y quiero hacer este hospital a su puto pueblo. Aquí no lo hace. Porque para matar personas como matamos aquí, no hace falta. Matar personas quiere decir, yo soy alcalde de un pueblo que empieza por B, hago mucha campaña para tener obstetricia, hacen un parto a la semana, mal hecho, eso sí, cuando la hija tiene que parir, la lleva al pueblo que empieza por M. Eso no vale. Eso en Estados Unidos no se deja hacer. Aquí, que somos tan intervencionistas, entre comillas, lo vamos a hacer. Planificación es muy importante. Financiación selectiva. Bueno, esto habéis hablado mucho, ¿no? En el país de los aves a todas partes, por favor, de los aeropuertos sin aviones, que vengas a decir que la Patinib y la Capecitabina son 2 millones de euros por año de vida ajustado por calidad. No se aguanta. Y si quieres hacer un sistema sostenible, si Guillermo habló de pensiones, seguro que se habló del factor de sostenibilidad de las pensiones, el factor de sostenibilidad del sistema sanitario es una evaluación de tecnologías que permita ampliar la cartera de forma sensata. Somos el único país importante de Europa que no tiene evaluación económica, que no tiene evaluación económica, punto. Cuando la solución es fácil, moratoria y Google Translate. No hace falta ninguna agencia de nada. Google Translate, la agencia sueca, la alemana, la inglesa. Lo que digan ellos no sirve y nos ahorramos las agencias. Solo Google Translate. Esto es serio. Esto es financiación selectiva. Financiación selectiva y pagar por lo que interesa. Y después ya acabo con lo de Martí. ¿Qué es esto de la competencia por comparación? A ver, nosotros estamos en la universidad. La agencia tributaria. ¿Verdad que la agencia tributaria es un monopolio? Es un monopolio. Pues Borrell, posiblemente sería presidente del gobierno, si hubiera tenido más cliché para escoger colaboradores, o si como mínimo hubiera introducido competencia por comparación. Tú estás en la agencia, imagínate que los inspectores ordenados por impuestos, este hace sociedades y sociedades, tú haces sociedades en Mata de Pera y tú en Cardedeu. Los dos son sitios que tienen bastante pasta. Mejor Santa Coloma y Mata de Pera, ¿vale? Y resulta que el inspector, las recaudaciones son las mismas. No hace falta ninguna T estadística. Ya puedes ir a ver al de Mata de Pera cómo la han comprado. Eso se llama competencia por comparación. Tú puedes comparar recaudaciones y actas ajustando solo por una variable base imponible. ¿Se entiende que no hay ningún mercado? No estás haciendo 5 agencias. Estás promoviendo la competencia interna entre inspectores, entre profesores de universidad, entre médicos, entre gente de guardería, entre profes de instituto, y poquito a poco. Primero, hacerse mayor. No pide cuando te hace mamá. No. Hemos de dejar de garantizar la inmortalidad. Si tú eres inmortal y tienes la vida y el presupuesto asegurado hasta que te mueras, no tienes que preocupar de nada. Pero que te digan, mire usted, en los próximos 30 años, algo de lo que reciba usted y su institución dependerá un poquito de lo que hagan, de la empleabilidad, de las investigaciones, de la gente que curen, de los infartos que sobrevivan, y eso es competencia por comparación. ¿Qué sabemos? Hombre, ya tenemos alguna cosa evaluada, sobre todo en el Reino Unido. La competencia por comparación funciona. Sabemos que lo que determina el buen funcionamiento de un hospital, hablo, no un centro, son 3 cosas. En primer lugar, competencia por comparación. Segundo, que no sea pequeñito. Nada de hospitales por ahí de pueblo.
que cojan el coche, que está cerca, ¿eh? Y tercero, habilidades clínicas gestoras. Tres cosas. Lo de escala es un tema de planificación. Lo de habilidades es un tema como con la universidad. ¿Tú cuándo contratarás a tu cuñado? Pues tú contratas a tu cuñado y a toda tu familia, cuando quedas bien con ellos y además a ti no te perjudica. Pues venga, cuñados. Aquí estamos llenos de cuñados. Normalmente en versión cruzada, ¿eh? En este país, por ejemplo, si un rector o una rectora quiere contratar a tal, lo contrata a otra universidad. Después el favor se devuelve, ¿eh? No, no creáis que todo es así chapucero, es sofisticadillo. Por tanto, escala se soluciona, competencias. Competencias es tener los incentivos. El día que a los profes de la universidad les vaya el futuro en tener un rector competente, habrá un rector competente. Entonces, lo que hay es crear los incentivos para que esa necesidad, y es lo que tú has dicho, mucho mejor dicho y mucho más largo, pero es importantísimo, y esto lo podemos hacer. Y además con prudencia, porque obviamente si el presupuesto está estancado o disminuyendo, no puedes ir a coger las sillas de un sitio y dejarles que estén de pie, ¿no? Pero cuando hay una perspectiva de crecimiento, jugar con diferencias en tasas pequeñitas da para introducir este tipo de políticas. Y esto creo que nos hace falta. En guarderías es un poco distinto, porque en guarderías serviría que escogieran los usuarios. Pero en institutos, en colegios, centros sanitarios, universidades, esta idea de competencia, por comparación, en calidad, bien regulada. ¿Y cuál es la dificultad que tenemos en este país? La que ya sabéis. Ya me gustaba, somos el segundo país del mundo en esperanza de vida de mujeres, tenemos muchas cosas, está muy bien, la sanidad está bien. ¿Pero qué es lo que no tenemos? Pues que en el World Wide Governance Indicators vamos perdiendo. Que Transparency y Transparency son precios, vamos bajando. Entonces, vuestro problema será que si os queréis dejar a la gestión pública, supongo que lo sois muy conscientes, para que haya una mejor gestión pública en este país, hace falta que haya una mejor política. Y vosotros sabéis mucho más que yo de estas cosas. Yo os tengo que escoger una medida de la política, es la ley de partidos políticos. Son los partidos políticos los que nombran a todos sus paniaguados en todas partes. Empezando por las comisiones nacionales reguladoras, los órganos de jurisdiccionales, etcétera, etcétera. Y es ahí. Se pueden ver muchas cosas, ¿eh? Medios de comunicación, transparencia, no. Ley de partidos. Repito, lo sabéis mucho mejor que yo. Y nada, me paro aquí por pararme en algún sitio, ¿eh?